Os vaig a presentar el cotxe de butxaca. Ara que s'apropa la festa fallera, segur que t'has pensat on se pot aparcar? En València és una locura. Jo trac la solució, un cotxe de butxaca. Lo primer que tens que tindre és un pen de 20 terabytes i una butxaca al pantaló o a la xaqueta. Lo primer que tens que fer al eixir de casa és el pen connectar-lo a l'ordinador o a la consola. A l'ordinador o a la consola. Quan al segon tindràs el cotxe a la porta. Quan acaba el trajecte, el que tens que fer és sacar el cotxe de la teva butxaca i posar-ho a la porta del conductor. I en més de 2 segons el cotxe ja no estarà. És el cotxe del futur, tan sols per un milió d'euros. Els 10 primers tindran el preu en el 50%. Adeu.